Som Àngela, faig feina a serveis socials de l'Ajuntament de Palma, en el centre de Gregal. La major dedicació de la meva feina és en el projecte comunitari, a les activitats grupals i comunitaris, que són hora social, taller de manualitats i de teixir al carrer, que és aquesta activitat que avui a hora baixa estem fent aquí. Entre d'altres també estic en el projecte del centre de salut, d'Actius en Salut. Un d'ells és Activa't, que és de gimnàstica i entrenament cognitiu. Un altre és Rutes Saludables. I tenen com a objectiu tots aquests projectes la prevenció de l'aïllament social, el teixir xarxa i que la gent se vagi coneguent entre ella del barri. Fa més de 20 anys que vaig també fer feina a Son Goldeu, en el servei d'ajuda a domicili, i des de llavors el barri ha canviat moltíssim. Ara hi ha molts de residents estrangers, d'altres cultures. Abans no era tan multicultural. El que més crec que és interessant de compartir en els espais públics és la vida amb els residents, la vida en el carrer, les famílies que tenen infants, que juguin en el carrer, que se facin jocs, sobretot els jocs de sempre, els tradicionals, que són els que realment creen aquest sentiment de barri, de compartir, de disfrutar, i crec que això és un potencial per barris i que si aquí hi ha els seus espais i els seus moments, però s'hauria de recuperar.